tots i totes continuem amb la formulació inorgànica, amb hidrurs i compostos binaris amb hidrogen, però ara tractarem combinació d'un element no metàl·lic amb hidrogen. Hem vist en un altre vídeo la combinació d'un element metàl·lic amb hidrogen. Anem a diferenciar entre dos no metalls, o dos grups de no metalls. Ara tractarem el grup que es diu el grup 15, que és la columna 15 de la taula periòdica, estaria més o menys per ahí, i la columna 14. També estaria la columna 13, el grup 13, però estem a tercer d'ESO, anem a fer sols aquests dos. Aleshores, anem a tindre nomenclatura sistemàtica i tradicional. Ara bé, és veritat que estarem acostumats a tindre nomenclatura sistemàtica i nomenclatura d'estoc. Ara tractarem la tradicional. Però primerament, nomenclatura sistemàtica, que ja la coneguem d'altres òxids, hidrurs. Simplement seria, en dir des del final, vegem un 4, és tetrahidrur, C és carboni, de carboni. Tetrahidrur de carboni. SiH4 seria tetrahidrur de silici. NH3 seria trihidrur de nitrogen. pH3 sería trihidrur de fósforo. ASH3, trihidrur d'arsènic. SbH3, altra vegada, trihidrur d'antimoni. Cb és antimoni. Estava ahí, estem tractant este, 3,5, nitrogen, fòsfor, arsènic, antimoni, bismut, 2,4, carboni, silici. Ja tenim el trihidrur d'antimoni, l'últim serà DiH3, trihidrur de bismut. Ara anem a la nomenclatura tradicional d'estos compostos. No és la d'estoc, sinó és la que tradicionalment s'ha utilitzat, comúment s'ha utilitzat. Vos sonaran alguns noms dels que anem a veure. El CH4 és el metà. Hem de saber de memòria si es diu el metà, que és CH4. No tenim ninguna, com abans, trihidrur, el que siga. No, ara és un nom propi, ho hem de saber. Si es diuen SiH4 és el silà. Silà és silici, silà. NH3 és l'amoníac, que tant utilitzem, amoníac. El pH3 és el de fòsfor, fosfat. Fosfat. ASH3, arsat. Arsat. SbH3, estivat. Estivat. I BiH3, bismutat. De bismut. Bismutat. Ara ens donen el nom i hem de saber la fórmula. Si ens donen el nom en la nomenclatura sistemàtica no tindrem cap problema. Seguim la manera de fer de la nomenclatura sistemàtica. Trihidrur de fòsfor, vegem el fòsfor al final, P, vegem hidrur, que significa d'hidrogen, H, vegem un tri, és un 3. pH3, trihidrur de fòsfor. Tetrahidrur de silici, el silici, hidrur, hidrogen, tetra, un 4. SiH4, tetrahidrur de silici. I ara si ens donen el nom, perdó, en la nomenclatura tradicional, sí que podem tindre alguna pega, perquè ho hem de saber de memòria o podem tenir també algun truc per poder averiguar-lo. En el cas del metall amoníac ho hem de saber, és CH4 i NH3. Necessitarà moltíssim a partir d'ara. I si ens diuen, per exemple, arsenià, nosaltres sabem que el grup 3,5, nitrogen, fòsfor, arsènic, antimoni, bismut, tots aquests seran el nom que siga d'estos i acabat en H3, perquè n'hi ha un 3 allà, és 3,5 i actuarà en 3. I estos d'ací, en aquest cas el carboni, és el metà, que ho hem de saber de memòria, però si fora silà, seria SiH4, actuarà en 4, és a dir, o actuen en 3, en el cas del amoníac, fosfà, arsenià, estivà, bismutà, o actuen en 4, en el cas de metà i silà. Si ara ens donen, per exemple, arsenià, doncs posarem arsènic, l'arsènic que el tenim ahí, AS, H3, perquè tenim un 3, està en este grup. Enteneu?
Si ara, per exemple, es diuen bismutat, el bismut està així, també actuarà en 3. BiH3. I si es diuen silà, silà ve de silici, actuarà en 4, serà SiH4, que era el mateix que el tetraedrur de silici. Espero que l'hàgiu entès. Ara anem amb les combinacions de l'hidrogen amb un no metall, però d'aquest grup o d'aquest grup. Bé, ara anem amb les combinacions d'un element no metàl·lic amb hidrogen, però d'estos dos grups de no metàl·lics. És a dir, tindrem el grup B7, que és el fluorclorbromiode, i el grup C, que és l'oxigen, sofre, seleni, tel·luri. L'oxigen ho deixarem a banda. Este és el grup dels halògens, este grup es diu amfígens, no ho he dit abans, estes són carbonoides, està el carboni, este és el nitrogenoides, el grup del nitrogen, nitrogenoides. Aleshores ara estem en els halògens i els amfígens, grup B7, grup C, columna B7 i columna C. Tindrem també nomenclatura sistemàtica i nomenclatura tradicional, però la nomenclatura tradicional a tercer d'ESO, que és el que estem fent ara per tercer d'ESO, no la utilitzaré. Aleshores, igual us dic alguna cosa, però no és necessari. Ara estem bé. Abans, amb la combinació, el compost que es formava amb els elements no metàl·lics del grup 14 i 15 amb l'hidrogen, per exemple NH3, posàvem l'hidrogen l'últim. És a dir, al principi teníem l'element no metàl·lic i després l'hidrogen, i era el trihidrur de nitrogen. En aquest cas, en el grup C i en el grup D7 no funciona d'aquesta manera, sinó primer posarem l'hidrogen i després l'element no metàl·lic d'aquests grups. Això té a veure amb una propietat que es diu electronegativitat, que ja la veurem més endavant o en altres cursos la veurem. Aleshores, en aquest cas, no és hidrur, no es formula d'aquesta manera, sinó serà, per exemple, la F, fluorur d'hidrogen. En aquest cas seria iodur d'hidrogen. En aquest cas, sulfur de, i ara veig el sulfur de, un 2, és dir, de dihidrogen. En aquest cas, clorur d'hidrogen. En aquest cas serà selenur de dihidrogen. I simplement per comentar-vos que també existeix la nomenclatura tradicional i en aquest cas seria fluorà, iodà, sulfà, clorà, celà, però no cal que la sapiguem a tercer d'ESO. I una anècdota, per exemple, també, que clar, estem en el grup oxigen, sofre, seleni, tel·luri, i l'oxigen us he dit que no ho tractàvem. Si tinguérem, igual que tenim H2SE, H2S, que és aquest grup, el grup C dels amfígens, podríem tindre H2O, com es diu el nom tradicional d'aquest compost, aigua. Aigua pura, aigua destil·lada, però la IUPA, recordeu que estem tractant les normes de la IUPA en 2005, també podem dir-li que té moltes accepcions, però podem dir-li oxidar. Aigua pura o destil·lada, també, oxidar les normes de la IUPA. I ja per últim, ens donen el nom i hem de traure la fórmula. Sols poden donar-nos el nom en la nomenclatura sistemàtica. Ja us he dit que la nomenclatura tradicional, el nom comú, a tercer d'ESO no l'utilitzarem. Aleshores ens diuen tel·lurur de dihidrogen. De hidrogen, posem di-1,2, tel·luri, T. H2T. Bromur d'hidrogen. Hidrogen, brom, bromur, Br, bromur d'hidrogen. Sulfur de dihidrogen. Hidrogen, H, di, és un 2, el sulfur, sofre H2S, sulfur de dihidrogen. I ja per últim comentar-vos que de vegades tot el que hem vist, aquestes combinacions binàries d'hidrogen amb un no metall d'aquests dos grups, també poden estar en dissolució aquosa i s'anomenen d'una altra manera, simplement per comentar-ho. Si tenim HF, que era el fluorur d'hidrogen o el clorur d'hidrogen o el sulfur de dihidrogen,
Si és en dissolució aquosa, que es posa AQ, seria àcid, ja és un àcid. Aleshores, més endavant ho veurem, però us comente. Àcid fluorhídric. Acaba en hídric. Este seria àcid clorhídric. Este seria àcid sulfhídric. Simplement per comentar-vos això, però el que és més important en tercer d'ESO, tot el que hem vist abans. Espero que l'heu entès i ens veiem en els següents problemes.